podem entendre la desigualtat si només mirem la realitat social des d'una sola perspectiva. Per tant, si només mirem les qüestions de gènere, no podem entendre què els hi passa a les dones, quins són els tipus de violències o desigualtats que pateixen les dones, perquè hem d'entendre que les dones estan posicionades també en altres eixos. A part de ser dones, tenen una determinada edat, tenen una orientació sexual, una classe social, i aquest seria com l'argument principal de la interseccionalitat, que és que no es pot entendre la desigualtat només mirant-ho des d'un sol eix, sigui el gènere, sigui la classe social, i també que tots aquests eixos estan com interrelacionats entre ells. Per exemple, amb la qüestió del sexisme, si pensem en com es configura el sexisme en dones, en diferents dones, doncs podem veure com el sexisme no existeix fora de l'edat, per exemple. És a dir, que la manera com una nena petita, una nena de 3 anys, patirà sexisme és diferent que com patiré el sexisme jo, o la meva mare, o la meva àvia. És a dir, el sexisme es configurarà d'una manera diferent segons l'edat que tenim, però també segons això, la classe, l'origen o la nostra religió es configurarà d'una manera diferent. Qualsevol política que fem amb temes de gènere afectarà diferent a les persones segons la seva edat i segons la seva orientació sexual, ho tinguem en compte o no ho tinguem en compte nosaltres. Per tant, és que sempre els hauríem d'estar considerant tots, i si no és quins traiem. Llavors, de quins traiem, aquí hi ha molts eixos. La tríada bàsica que es fa servir sempre és el gènere, la qüestió de l'origen i de la classe social, però hi ha, evidentment, l'edat, l'orientació sexual, diversitat funcional, i sempre poden haver-hi altres eixos. En un context concret, el tema rural-urbà pot ser un eix clarament rellevant, el tema de la religió, el tema de la llengua. Per tant, aquí podem anar afegint sempre diferents eixos, i la interseccionalitat també el que proposa és que l'incorporar aquests diferents eixos no treu importància als que ja hi ha, que és una cosa que a vegades sembla que fa com por, de si incorporem nous eixos, sembla que els que ja teníem són menys importants, i això ho estem veient en molts debats en els feminismes. Sembla que incorporar la perspectiva antiracista treu importància a la violència de gènere, i en cap cas. Des d'una perspectiva interseccional, entendre com funciona el racisme ens fa entendre millor el patriarcat, també. Entendre com funciona la classe social ens fa entendre millor també el patriarcat en aquest cas. I des d'una perspectiva interseccional és important entendre que aquests eixos no estan en competició entre ells, és a dir, que la feina que podem fer com a feministes contra el patriarcat acaba també beneficiant altres lluites, perquè, com diuen algunes de les autores, com Bell Hooks i Audre Lorde, quan parlen sobre qüestions vinculades a la interseccionalitat, és que totes aquestes formes diferents de dominació comparteixen una mateixa base, tenen una mateixa base comuna de la dominació, que és bàsicament pensar que hi ha persones, cossos que estan per sobre d'uns altres, i que hi ha algunes vides que valen menys que unes altres, i que justament quan estem atacant aquesta base, sigui de la banda que sigui, estem trencant aquesta base de dominació per totes, però també afegeixen que el fet d'ignorar o menysprear o menystenir algunes d'aquests eixos de discriminació el que fa justament és reforçar la mateixa base sobre la que es construeixen totes. Per tant, que si estem considerant o menyspreant la qüestió de la transfòbia, per exemple, el que estem fent en el fons és acabar reforçant aquesta mateixa base sobre la que també es dona la violència masclista, per exemple. Jo crec que és molt important que quan agafem aquest concepte d'interseccionalitat, tot i reivindicar i visibilitzar que sorgeix de les feministes negres, també quan el portem aquí crec que és important dues coses. Una és mirar com aquí hi ha hagut tradicionalment formes de fer interseccionals, que potser no li posaríem aquest nom i no li han posat aquest nom, però des dels anys 70 el moviment feminista ha estat vinculant qüestions de gènere amb classe, amb la identitat nacional o amb orientació sexual, per exemple. Crec que és molt important recuperar aquestes genealogies locals pròpies, aquí nostres, però a Amèrica Llatina també des del segle XIX ja hi ha textos on vinculen qüestions de gènere i classe, per exemple, amb el tema de les dones indígenes, pobres, etc. Crec que és important com reivindicar i recuperar també aquest propi pensament interseccional, també perquè així també ens adonem que no és una cosa tan nova ni tan importada de fora, sinó que aquí portem temps i que hi ha molts col·lectius, sobretot des dels moviments socials, però també des de les administracions s'han fet coses del tipus interseccional. Hi ha hagut aquesta mirada en polítiques concretes que crec que és important vincular-ho, i també crec que és molt important que quan portem el concepte cap aquí entenguem que aquí, per exemple, la qüestió del racisme es configura de manera diferent que com es configura als Estats Units, també pel passat colonial que tenim aquí, que clarament hem de tenir en compte el procés de colonització i els efectes que té en el nostre context,
però també perquè hi ha altres formes de discriminació que als Estats Units no s'acostumen a tenir tant en compte, no? I un tema seria, per exemple, l'antigitanisme, crec que aquí és imprescindible que el tinguem en compte com a forma de discriminació, o, per exemple, l'islamofòbia, no? Per mi són dos grans eixos que són centrals a tenir en compte que no podem importar en els conceptes així i col·locar-los aquí en el nostre context, sinó que hem de veure quines dinàmiques locals hi ha aquí. Jo crec que és d'un pas molt important que el concepte aparegui a la modificació de la llei del dret a les dones a l'erradicació de la violència masclista, i crec que el que pot fer incorporar aquesta perspectiva, incorporar aquest concepte, és sobretot entendre que el subjecte a qui va dirigit, les persones a qui va dirigida aquesta llei i les polítiques també que es faran, que no són un subjecte neutre, és a dir, ni neutre ni homogeni, és a dir, s'ha d'entendre que som persones diverses, que patim diferents formes de discriminació, també les dones o persones que pateixen violència de gènere, que també hi ha com diferents subjectes que s'hi poden incloure. Jo crec que és molt important entendre aquesta no homogeneïtat, és a dir, hem d'entendre que les persones som diverses, som diferents, que patim diferents formes de discriminació i que, per tant, qualsevol política pública que fem en relació a la violència masclista afectarà de forma diferent a dones que estan diferentment posicionades. I aquí hi entren totes les qüestions que hem mencionat, la qüestió de la classe, orientació sexual, l'edat, però també hem d'entendre que poden haver-hi noves qüestions que poden anar sorgint, i jo crec que implementar aquest concepte així de forma àmplia també ens permet això, estar atentes a noves formes de discriminació, a eixos que potser no hem tingut en compte i que poden ser importants perquè, òbviament, la violència masclista no es dona de la mateixa forma si tens 14 anys que si en tens 60, si portes 30 anys casada que si no tens parella, per tant, es dona com de diferent forma, i crec que això és important perquè les polítiques públiques siguin efectives, però també, per exemple, en casos en temes com la prevenció, és a dir, no podem fer, si fem la prevenció pensant en adolescents, si fem la prevenció en adolescents pensant en noies blanques, heterosexuals, atees, doncs només estarem fent prevenció per un cert tipus de noies que poden patir un cert tipus de violència masclista i que ens en deixarem molts d'altres. També, ja no només per entendre que la violència és una de formes diferents, sinó que segurament hi ha diferents tipus de violència als que no estem parant atenció perquè no encaixen en un marc concret en el que hem definit què és la violència masclista. Aquí hi ha hagut una evolució també molt gran en els últims anys, però si entenem la violència masclista com la que es dona dintre de l'àmbit de la parella només, que no és el cas de la llei catalana, però ens estem deixant, per exemple, això, població adolescent que no té ni ha tingut mai parella i pateixen violència masclista, doncs també ens estem deixant moltes formes de violència. Per tant, jo crec que és important això, escoltar les diferents veus i que diferents col·lectius puguin també participar en l'elaboració d'aquestes polítiques públiques partint de la pròpia experiència, que com a feministes sabem que també és font de coneixement, sempre la pròpia experiència, i en aquest cas pot ser molt rellevant. Jo una recomanació que donaria primer és que, en relació a la interseccionalitat, és que el concepte no angoixi. A vegades sembla que quan parlem d'interseccionalitat és com que és molt complexa. Efectivament, la interseccionalitat ens aporta una complexitat molt gran perquè ens mostra la diversitat social que hi ha. La interseccionalitat també ens mostra que les violències es pateixen de forma diferent segons els diferents llocs on estem de la nostra vida quotidiana. Una dona no és que sigui víctima tot el dia, totes hores, sinó que hi ha contextos específics i és això també el que hem de tenir en compte. Per tant, la interseccionalitat ens dona una complexitat molt gran a considerar i això a vegades provoca certa angoixa de no saber com aplicar-ho. Jo aquí el que diria és que s'intentin també com recuperar pràctiques del tipus interseccional que ja sí que s'han estat donant, com per tant una primera recomanació és també donar valor a coses que sí que s'han estat fent bé, que s'han estat fent amb aquesta lògica interseccional. Una altra qüestió seria sobretot tenir com molt en compte els orígens d'on surt aquest concepte, que jo és una de les pors que sempre tinc quan parlo d'interseccionalitat, que s'equipari interseccionalitat a diversitat, que s'equipari interseccionalitat a això, posar com diferents persones de diferents colors en una taula assegudes, i la interseccionalitat no va sobre això. La interseccionalitat està parlant sobre desigualtats i discriminacions que són estructurals, que moltes provoquen violències que estan molt institucionalitzades. Per tant, la interseccionalitat implica fer un canvi com molt profund en la manera també com fem polítiques públiques i quina és aquesta aproximació també, quina és la relació entre l'administració i la ciutadania, per exemple. Per tant, crec que aquí hi ha com una qüestió important. Per tant, la segona recomanació seria aquesta, com intentar anar a les arrels, intentar anar a les fonts del que significa aquest concepte d'interseccionalitat i no oblidar-nos que estem parlant de desigualtats estructurals.
Potser una altra recomanació és simplement això, no? Com entenent que la interseccionalitat parla tant del privilegi com de l'opressió, doncs també intentar no entendre que la interseccionalitat és tractar sobre grups molt vulnerabilitzats, sinó que és entendre que totes les persones estem posicionades de forma diferent en relació a diferents eixos de desigualtat, tant en posicions d'opressió com de privilegi, i que és aquesta la mirada, no?, que implica la interseccionalitat, no anar a buscar grups específics que tenen, no?, com molts eixos de discriminació a sobre, sinó entendre que tothom, no?, està posicionat de diferents formes i veure com les polítiques afecten de forma diferent a diferents grups. Aquest tema de les pomes és una metàfora que hem desenvolupat amb una companya, amb la Marta Jorba, en el debat que hi ha sobre les metàfores de la interseccionalitat. Aquest concepte d'interseccionalitat el desenvolupa Kimberly Crenshaw, que és una part d'aquest de feminisme negre als Estats Units, i posa aquest concepte d'interseccionalitat pensant en una metàfora que és com una intersecció de tràfic de cotxes, on les diferents carreteres, els diferents carrers serien com el patriarcat, el capitalisme, amb el racisme. Hi hauria una persona que estaria situada com al mig d'aquesta intersecció i que hi ha com un accident, no?, i que quan es fa mal amb aquesta persona, les ferides no saps massa d'on venen, no?, venen de la relació entre tots aquests diferents eixos. Ella el concepte d'interseccionalitat l'explica superbé i no hi ha dubte amb el que vol dir, és molt clara i molt rigorosa en com l'explica, però aquesta metàfora ha portat molta confusió, no?, perquè es pot interpretar de formes diferents i sobretot una de les formes en les que s'ha interpretat, que és bastant problemàtica, és que entendre com si aquests eixos corressin de forma autònoma, no?, com si hi hagués el patriarcat que en un moment coincideix, no?, amb el capitalisme, i justament el que volia dir Kimberly Crenshaw, que ho explica molt bé, i totes les autores que la segueixen, és que això no existeix d'aquesta forma, no?, com abans deia que el sexisme no es pot entendre si no entenem sense l'edat de la persona, no?, es configura d'una forma concreta, doncs aquesta idea que és tan fonamental en la interseccionalitat, que és que els sistemes estan tots interrelacionats entre ells, aquesta metàfora no l'acabava de portar. Llavors, el tema de les pomes el fem servir justament per pensar, no? Si pensem en un cistell de pomes, que serien pomes diverses, imaginem que hi ha una Fuji, una poma, una Golden, una Pink Lady, no? Doncs que les pomes tenen diferents colors, tenen diferents textures, diferents mides, diferents formes, i això ho podem equiparar als eixos, no? Com nosaltres tenim diferent gènere, edat, orientació sexual, classe social, i tot això ens configura a nosaltres, no? No és que s'assumi, ni que no podem pensar en una dona sense edat, tampoc podem pensar en una poma sense color, no? Sempre tindrà un color, tindrà una edat. Em semblava una metàfora com més interessant per pensar sobre com nosaltres ens configuren tots aquests diferents eixos. I a més també amb les pomes, com podem pensar que els donem diferent valor a les pomes segons pel que vulguem fer amb elles, no? Però els donem un diferent valor, també tenen un diferent preu, doncs igual passa també amb les nostres característiques, no? Que també se'ns dona un valor diferent i per tant també patim, no? Amb la metàfora ens patiríem certs tipus de discriminacions o desigualtats segons aquestes posicions socials.